Molt bones a tots, com anem? Arriba el cap de setmana i arriba també, d'aquí res ja tenim aquí, la Setmana Santa. Un poc d'això vos volia xerrar avui. Hi ha una creença, certament vàlida, diria, de que els homes de Sants s'equivoquen més a Setmana Santa. De fet, ja ho haureu vist que per Andalusia, a més d'un el penjarien d'escoll. I bé, vos explico una mica com funciona això. Mireu, els models per Setmana Santa solen anar més confusos de lo normal. Per què? Perquè és justament l'etapa de transició entre aquestes masses fredes que solen tenir fins mitjans març i les masses una mica més càlides que començam a tenir a partir de mitjans març per endavant. Per tant, és una etapa de transició que als models a vegades els hi costa una mica d'interpretar. Clar, què és el que passa? Que s'ajunta la fam amb les ganes de menjar. Si li sumam aquest augment de la roba dels models en els que normalment la gent ens demana previsions més a llarg plaç, perquè clar, solen haver viatges programats, solen haver coses importants. Per tant, fer previsions a més de 3-4 dies no és mai recomanable. I clar, què passa si damunt tenim un marge d'error més important? Que fer previsions a 3 o 4 dies se converteix en una autèntica loteria. Per tant, hem d'anar alerta i hem d'anar seguint dia a dia les previsions perquè, com us dic, és més complicat fer-les cap a Setmana Santa. Jo, però, de moment, vos la faré, si vos pareix, per aquest cap de setmana i no veurem si la cosa millora. I donem entrar, si vos pareix, amb olivetes i ho feim, com sempre, amb aquestes imatges Meteosat, on veiem aquests nígols que circulaven per les nostres illes, però que en cap cas eren massa importants. En vistes a demà, dissabte, hem d'esperar en principi més estones de sol que nígols, podem tenir qualcun nígol, però en principi no serà massa important, amb una pujada de les temperatures, per tant, ambient bastant agradable, màximes properes a 19 graus. Diumenge la cosa canvia una mica, arriben més nígols, a estones tindrem el cel, pensam, cobert, i no descartam que puguin caure 4 gotes, qualcuna ploguda puntual, en principi no massa important, però sí que poden donar-se. I en vistes a dilluns, la situació no acabaria de fer net, seguiríem tenint qualcuns nígols i el vent pareix que començaria a reforçar-se del nord-est amb unes temperatures que no canviarien massa. Això és tot per avui, que passeu un molt bon cap de setmana.